Fins ara hem vist com podem crear carpetes, però podem veure que la manera de crear fitxers és exactament la mateixa. Si estic dins d'una carpeta, en aquest cas proves, me'n vinc a nou i puc crear diversos tipus de documents. Bé siga un document de text, bé siga un full de càlcul, una presentació de diapositives, o tinc també formularis, dibuixos, un mapa, etc. Hi ha diversos formats. En aquest cas crearé un document de Google, que és un document de text, el cree dins d'una carpeta compartida i de seguida m'avisa que, atenció, que heretarà els privilegis que tinc en aquesta carpeta. És a dir, si la poden veure 30 persones, el document també el veuran 30 persones. Cree i este document ja m'apareix creat. Molt important posar-li un títol de seguida que creem un document. I així mateix tinc pla de treball que m'indica que està compartit. Si el seleccione, amb qui està compartit? Doncs, evidentment, amb els dos comptes amb qui estava compartit proves. Si esta té una compartició amb dos correus, estos dos correus, no vol dir que esta no puga tindre'n un altre. Per exemple, jo ara me'n vinc així, faig clic a compartir i puc compartir este document amb qualsevol persona que tinga l'enllaç o puc fer-lo públic al web i poden visualitzar o poden comentar o poden editar. És a dir, que tinc molta flexibilitat en el treball de compartir elements. Igual que passava amb les carpetes, el tipus de compartició s'hereta si el passem a una altra carpeta. Per exemple, esta carpeta no està compartida amb ningú, la de factures, si jo passe pla de treball, que recordeu està compartit amb dos comptes, el passe així dins, com que no està compartida la carpeta, farà que tampoc el meu document de pla de treball estigui compartit amb ningú més que amb el meu compte. Que decidim traure este document fora i el passem a proves. Recordeu que proves estava amb dos comptes, doncs un document que tenia un compte només, ara m'avisa, anirem a proves i torna a estar compartit amb dos comptes. Per tant, atenció amb els canvis de documents o de fitxers d'una carpeta a una altra.